A tocar al cel. Aquest és el títol del nou videoclip de Sara Roy, amb el qual acabem avui. Ja veureu que és un videoclip molt especial en què la Sara fa un homenatge als tallers ocupacionals al botó màgic de la Fundació Espacim, una companyia de contacontes per a nens formada amb persones amb discapacitat intel·lectual. I recordeu que nosaltres hi tornem demà a 7:15 del vespre, aquí a l'Infoca. Us hi esperem. Sabrem fer-ho amb amor i això vol dir de veritat. Tornarem a començar i no deixarem mai d'intentar. Viurem i farem nostre el temps que ara se'ns en va. Si els finals ens emocionen, que segueixi sent així, que avui tot està per fer i per fer-ho tot